que creus que fas amb això? No facis el ridícul. Això és una feina d'homes. Es pot saber per què arribes tan tard a casa? On eres? No parlis d'això, que tu d'aquest tema no en saps. Es pot saber per què mires tant aquest noi? És tota meva, només meva. No siguis egoista. Ser mare és el millor que t'ha passat a la vida. Per què no hi ha el sopar fet? T'has estat rascant la panxa o què? Em sap greu, he perdut els nervis, però t'estimo, t'ho prometo, no tornarà a passar. Però què creus que vas, no? Després no m'estranya si vestiu com putes. Ui, t'has engreixat uns quilos, no? Tu mateixa, tan grassa, ningú et voldrà. Visca, visca, visca!